Penso que la Bitplan pot ajudar molt al projecte que estem portant, perquè com qualsevol startup tenim moltes idees, moltes ganes, però sobretot tenim moltes preguntes i dubtes a resoldre. Llavors penso que en aquest sentit el programa ens ajudarà. No? Llavors, bueno, el meu nom és David Ciudad, estic liderant Populetic. I Populetic és un projecte amb un concepte una mica radical. Segur que teniu en ment... he tingut algun problema amb una factura que us han cobrat de més, o contractes de permanència amb el mòbil que són inacabables, un calvari, canviar d'empresa, és a dir, segur que sí, no? Que m'he vingut molt de vosaltres i dir, sí, tinc o he tingut aquest problema, no? Pues Populetic neix per ajudar la gent del carrer, en el dia a dia, els problemes que té, que avui queden impunes i que provoquen dispersió en la població. I bàsicament és, pues, és una plataforma d'internet social on el que volem és ajudar la gent a exposar, difondre i solucionar qualsevol problema que tinguis amb una administració pública, professional o empresa. La nostra idea és ajudar en dos conceptes clau, que és consciència social, és a dir, fer-ho públic perquè no li torni a passar ningú més, i dos, resoldre conflictes de forma amigable. Volem intentar ajudar la gent a resoldre aquests problemes. Com? Fent que amb el poder de la massa, la gent, fem més pressió a les empreses i a l'administració pública. D'acord? Pensem que sense denúncia no hi ha solució, llavors així va néixer el projecte. Creiem que realment aquest projecte pot ajudar a accelerar un canvi en el comportament de les empreses. D'acord? I bueno, l'equip promotor, impulsor, és un equip amb experiència en projectes, en temes d'innovació, en temes de lideratge, i bàsicament el que vol és exposar el seu granet de sorra. Realment el que vol és ajudar la gent a un canvi social en el projecte. Molt bé, moltes gràcies, David.